Hola, anem a fer un vídeo tal com havíem quedat per a poder fer la transformació d'un XML a través d'un full d'estil XSL, val? Però en aquest cas anem a fer-ho, val? Utilitzant el JavaScript, val? I res, així estic entrant jo ja al Play with Docker amb el meu usuari i creo una nova instància, així la tinc, i bé, ara el que faré és canviar la lletra més gran. Diguem que la pantalla no es veurà del tot bé el conjunt, però bueno, les lletres eixiran millor, no?, en el vídeo. Bé, doncs només queda posar el docker run -t8080 ubuntu per a llançar un contenidor de la imatge de l'ubuntu i així la tenim, així ràpid. Posa clear per a que es vega bé i ara el apt update, d'acord? I bé, ara l'apt install, vaig instal·lar dos programes, l'Apache 2 i el Nano, l'editor de textos Nano que vaig a necessitar. Li dic que sí i s'instal·len. A veure, un poc de temps i s'instal·len. A veure. I així està, d'acord? Ara el que tocaria és alçar el servei Apache, així està, servicio Apache 2, start, val? I, sense problemes. Per a comprovar-ho posa l'estatus i així, Apache 2 is running. Obric el port 80, val? I així crec que tinc un problema que he detectat en ma casa, no sé per què fa això, però si copio la URL i me'n vaig a un altre navegador, el Mozilla en aquest cas, resulta que efectivament en el Mozilla, en el Mozilla efectivament funciona perfectament, val? Apache 2 it's work. Ara que sabem que va, pues aniré al directori, no?, de treball de l'Apache 2, és a dir, a cd var 3w html, i borre l'índex HTML, rm index HTML, i vaig a comprovar que efectivament està funcionant bé este servidor que està en el núvol, perquè està en una màquina virtual en el núvol. I ara anem a el que ens ocupa, diguem, del tema, no?, que és la transformació, l'XSLT en el client, és la solució JavaScript. I res, així tenim tots els fitxers que ens van a fer falta, per a poder-ho fer. Per una banda, el fitxer XML, que l'hem utilitzat diverses vegades durant este tema, així el tenim, podem veure, està a la vista, me'n vaig al codi, d'acord, i això és el que utilitzaré jo com a fitxer XML. Seleccione, copie tot, i ara me n'aniré a dins del contenedor, amb el Nano,
val? I crearé un fitxer. Este fitxer s'ha de dir cdcatalog.xml, en este cas. Ahí ho tenim. I res, simplement l'edite, que serà copiar, val? I pegar. Val? Així el tenim. Copiar i pegar. I control X i menisc. Guardar i eixir. Anem a seguir. Ara vaig a pel fitxer XSL, val? La plantilla de transformació. Val? Simplement així veig el codi, el puc copiar. Me'n vaig a dins del contenidor, val? I a veure, massa ràpid ha passat. I posa nano cdcatalog i ara és XSL. Val? I res, així pegue. Està ahí tot el codi, control O, control X. Ara, abans que res m'he quedat jo amb el dubte perquè en classe m'havia fallat efectivament. L'XML li elimina la primera línia que estava en blanc, no? Que recordem que en classe per això em fallava. I bueno, tenim dos fitxers. Ara ens queda fer un índex HTML que és el que contindrà l'script, val? Escrit en JavaScript. Conforme hem estat fent fins ara, anem a la pàgina del tutorial i si baixem, així tenim, val? El HTML que genera a través de l'script el document de transformació. Val? Copie i res. Altra volta dins del contenidor i pegue i ja tinc este fitxer. Ara, si a cas, mirem el codi un poc, baixem i així tenim les línies cdcatalog XML i cdcatalog XSL. Val? XML igual a una funció de JavaScript, load XMLDoc i carrega el cdcatalog XML. Evidentment, si crida aquest fitxer, este fitxer ha d'estar en la ruta, en el mateix directori. I després XSL és load XMLDoc, cdcatalog XSL i també ha d'estar amb aquest nom, aquest fitxer i que estiguen ben formats els dos. Val? Doncs anem avant, control O, control X i ja està. Ara simplement seria donar-li a veure si va i efectivament. Val? Ha funcionat perfectament. Ha generat, val? Esta taula de dos columnes, title artist i una fila per cada un dels elements CD dins del XML tal qual dia el document XSL, val? La plantilla de XML Style Sheet, val? Per a fer la transformació. I bé, fins així este vídeo.